Hola. ¿Qué va a pasar? Jardí de la alegría. Ay, bueno. Cotxes. Però este carrer el que té és això, que quan passa un cotxe se sent molt, perquè són adoquins. Adoquins superantics. De, jo què sé, de quina època, no sé. Molt antics. I no, i anem al Marina, on anem al Club de Lactància. Avui venia a parlar-vos del modelat. Què és això? L'exemple, bàsicament és l'exemple. Donar un model de conducta, un model d'actuació, de resposta a les persones que estem educant. Hi ha dos tipus de modelat, bàsicament. Quin despertar, Sí. Bàsicament hi ha dos tipus de modelat. Està el modelat Mastery i el modelat Copy. El Mastery és el modelat de l'expert, d'una persona que ja sap i pues, se comporta com que sap, i l'altra persona pues, pot agarrar aquest model. ¿Vale? Aquest modelat serveix per a persones segures d'elles mateixes, persones que admiren, poden admirar aquesta persona de que sap. I ara anàvem a parlar del modelat de coping, que és el modelat d'enfrontament. El modelat d'enfrontament és quan tu dones l'exemple de com t'enfrontes a les situacions, encara que no sigues un expert o experta, dones un exemple de com enfrontar-te a les situacions. Aquest modelat és l'ideal per a mi, per al meu punt de vista, és l'ideal per a educar els xiquets. Perquè, com he dit abans, en el modelat de Mastery, el modelat és ideal per a persones amb molta seguretat en ells mateixos i que poden admirar a l'altra persona, a la persona que aplica el model. Però què passa amb els xiquets? La xica porta una tortuga. Què passa amb els xiquets? Que la seva confiança fluctua molt. És molt... I depèn de què tema estiguem parlant, tenen molta confiança o poca. Inclús en xiquets que es veus molt segurs d'ells mateixos, de vegades pot ser una façana i no estiguen tan segurs com ells creuen. I això, el modelat d'enfrontament no fa falta que t'admiren, perquè això també és important per als pares, que moltes voltes els fills no els admiren més a un jugador de futbol que dona un modelat de Mastery, més que als seus pares o als seus mestres. I més quan ja són preadolescents o xiquets que en 6-7 anys se donen compte que els pares no ho saben tot i s'emporten una decepció quan se donen compte que no són els reis, per exemple. O sigui, que els reis no existeixen i que són ells. Aquest modelat d'afrontament implica el ser capaç de demanar perdó, de reconèixer els errors i el ser capaç d'autosuperar-nos i veure això com una ferramenta educativa i de crear vincle molt forta, perquè els xiquets tampoc són perfectes. També s'enganyen moltes voltes, perden els nervis i
i cometen errors. Per tant, veurem a nosaltres cometre errors i enfrontar-los per a solucionar-ho és la millor ferramenta. I bueno, fins així era el tema que volia parlar. Estic en el mercat municipal per dins. Això és una planta. Com és el Valentí, que de fet hi ha un sorteig per a un sopar per a 2 persones i ara d'aquí un ratet aniré a tirar els meus participacions que ja he acumulat unes quantes. I bueno, així vos dice. Sí, la meva nena, Marina? Dius adeu. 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 Vinga, un beset.